Els alumnes són super receptius amb aquest concepte de com treballar aquest projecte. És molt innovador, és com un projecte que es treballa, almenys a la nostra escola, bastant enfocat a com seria una empresa real, no? Es fan grups, treballen molt de manera autònoma i en grups de doncs, 3-4 persones. I així a l'aula també doncs, permet justament tenim aquest ambient de coworking, no? Una miqueta. A cada taula hi ha un grup i van desenvolupant el seu projecte i nosaltres com a professors pues, passem per les taules i anem ajudant-los en el que necessitin. Trobo molt important que s'apropi aquest món de l'empresa al que és l'aula, ja que al final doncs, tots els alumnes acabaran estant en una empresa i hauran de fer aquestes coses al dia a dia. I doncs, si ja van practicant doncs, seran molt millors en el que facin en el futur. I són tècniques doncs, molt revolucionàries que creiem que doncs, es faran servir durant temps. I és necessari que s'entrenin ja des de ben petits, no? Perquè puguin doncs, arribar molt més lluny.